14, ordre del dia. Regidora Munté, quan vulgui. Moltes gràcies. Vull començar saludant els treballadors del Servei de Teleassistència, membres del comitè d'empresa que avui ens acompanyen. Un servei que consisteix en la instal·lació d'un aparell molt senzill a l'habitatge de la persona, connectat mitjançant la línia telefònica, una central receptora amb la qual es pot comunicar en cas d'urgència. Quan la persona polsa aquest botó, des del centre d'atenció uns professionals atenen la consulta, activen, si cal, el recurs més adient per cada situació, localitzar familiars, persones de contacte, desplaçar una unitat mòbil o activar serveis d'urgència. A la ciutat de Barcelona, aproximadament 100.000 persones són usuàries d'aquest servei i el punt fort és que funciona permanentment les 24 hores del dia, tots els dies de l'any, i permet que les persones grans o dependents puguin continuar vivint en el seu domicili amb seguretat, amb tranquil·litat, reduint també el risc d'aïllament. Atenen tot tipus de situacions, hem dit caigudes, ictus, també poden contenir brots que es puguin produir de trastorn mental, però no només el servei aquest el disposen els serveis tècnics que van millorant, que es van adaptant a les diferents necessitats. Vull també posar en valor que el servei rep una altíssima valoració per part dels usuaris, crec que això és molt important i que ha de ser motiu d'orgull. En aquest moment el servei està prestat per l'empresa Televida en un sol lot per tota la ciutat. Aquesta és una realitat que la llei de contractes permet. I, per tant, una de les primeres coses que volem posar sobre la taula és que ens agradaria que el nou contracte que s'ha de formalitzar continués oferint un sol lot. És evident que això s'ha de poder justificar, però s'ha fet així fins ara. Però també que tota una sèrie de millores que s'han pogut recollir en el pacte d'eficàcia puguin també formar part d'aquest nou contracte. Parlem d'hores anuals treballades, de millores salarials, també de reconeixement de categories professionals que són molt diverses dins d'aquest servei. La rotació de personal és molt gran, com tots sabem, per tant, totes les millores que es puguin introduir ben segur que ajudaran a garantir també l'estabilitat de la plantilla d'aquests professionals i això redunda, més enllà de la seva situació personal, que això ja és prou important, també en la qualitat del servei que es presta a les persones usuàries. El que demanem, igual que es va poder fer amb el plec de condicions de l'atenció domiciliària, que de fet és un tema que ha sortit avui també recurrentment en aquesta comissió, que es pugui, abans de finalitzar el mes de juliol del 22, reunir els grups municipals per poder parlar de les bases que han de regir en aquest nou contracte de teleassistència a la ciutat. Gràcies.